Benvinguts a l'Oval. Com esteu veient, tenia el trepant de columna en una estructura en un estat molt lamentable i tocava fer-li un rentat de cara. Així que en el vídeo d'avui toca continuar fent millores al taller. A continuació veureu un resum dels últims canvis que he fet per poder tenir-ho tot més ben organitzat. El trepant volia col·locar-lo damunt d'una estructura mòbil i que tingués alguns calaixos per guardar-hi material i eines diverses. Així que, amb uns taulons d'obra fets servir, he fet el cos del moble per posar-hi els calaixos. Un cop fet, l'he pintat per eliminar els desperfectes. Els calaixos són d'un estudi que em vaig trobar al costat d'un contenidor i que he reutilitzat per fer realitat el projecte. Vaig trobar dos jocs de calaixos, així que col·loco un dels grans a la part de baix i vaig omplint amb els petits. Per mala sort, m'ha quedat un tros alt de tot que no puc ficar un calaix normal. Un dels calaixos que em quedava l'he fet més petit i he reduït l'alçada per fer-lo encaixar. Ara toca adaptar el frontal del calaix en aquest calaix nou. He volgut experimentar i fer una unió en diagonal, per així tenir les quatre cantonades bones. A continuació he col·locat el frontal al mateix calaix i li col·loco la maneta que tenia de sèrie. Un cop acabada l'estructura del trepant de columna, toca millorar els calaixos del banc de treball. El primer que he fet ha estat posar el frontal a dos calaixos que tenia fets de fa temps ja de l'antic taller, però que no vaig acabar de posar-li mai un frontal. Així que amb un retall de melamina blanca que tenia han quedat prou bé. Per fer de maneta he fet també servir dos retalls de fusta massissa que tenia un.
continuació he instal·lat una lleixa per col·locar bé tot l'equip de soldadura. Com que a la calaixera quedava un espai, he pensat de posar-hi un altre calaix, però aquest ha estat una mica creatiu. El cos del calaix l'he creat a partir de l'estructura de la calaixera gran que encara tenia i he anat retallant els costats fins a deixar-la a la mida principal. Com que per instal·lar aquesta calaixera no tinc laterals, he col·locat les guies del calaix a la part inferior del calaix, quedant instal·lats a sobre de la calaixera antiga. Igual que en els altres, també els he col·locat un altre retall de melamina blanca per seguir la mateixa estètica i un mànec de fusta massissa. Així ha quedat el conjunt. Espero que us hagi agradat.